Ja sabem que el teu poble és el millor del món. Junts podem fer-lo encara millor. Amb el nou Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat, invertim 250 milions d'euros per fer de cada poble el millor de Catalunya. Afavorim la creació d'oportunitats econòmiques i socials a l'entorn local, per seguir fent de Catalunya un país viu, col·laborant amb cada ajuntament i cada consell comarcal per impulsar actuacions arreu del territori. Aprèn més sobre la nova convocatòria del PUOSC, municat.gencat.cat. País d'oportunitats, país viu. Generalitat de Catalunya.